Senti, abbiamo deciso di cominciare con una rubrica nuova. Era ora perché sì. È questa, Eccola qua, la rubrica nuova. Discopertina. Sempre la stessa. Ma basta immedesimarsi un po', cioè basta convincersi, credere, basta crederci. Io non ci riesco. Come si fa? Provaci. Tu prova a pensare che è una nuova rubrica, che presentiamo una cosa. Scusa, ma allora uno che fa lo stesso lavoro tutti i giorni da 30 anni e vuole evadere, come fa, poverino? Di solito scappa con le lenzuola annodate. Va bene. Allora, io vorrei cominciare subito con il discopertina, che nuovo discopertina, perché comincia ogni lunedì. Oggi è martedì, quindi ha un solo giorno di vita, perlomeno per Tu Mi Senti. Pare che soltanto noi di Tu Mi Senti siamo in possesso del Rossi si discopertina. difende. Pare che solo noi siamo in possesso di questo Non discopertina. pare, è così. È così, Questo è un bicchierino, pare, dice così. E il discopertina lo annuncia Alfredo, perché l'ha portato lui. Phyllis Nelson, Somewhere in the City. Perché un 45 giri 45 disco mix. E quando si annuncia bisogna urlarlo. Allora è giusto. Во однос на техничката опременост пак се добива впечаток дека сите автошколи ги исполнуваат условите за вршење обука за возачи. Впрочем, тоа е и законска обврска. Но резултатите од една контрола само на моторните возила говорат... Monetarno-krediten sistem ne donese povidljiv napredok во usoglasувањето на спорните ставови, но сепак придонесе да се види дека постои добра волја да се усвои прописот од кој многу се очекува. Сите републики и покрајни главно остана на поранешните ставови, уште повеќе кога станува збор за должината на траењето на законот, за изворите на средствата за покривање на разликите, за бројот на работните... Третото заседание на Советот за соработка на Европската економска заедница и Југославија денеска е отворено во Луксембург со уводно излагање. Solche Entdeckungen scheinen das Vorurteil von der Unreinlichkeit der Slawen zu bestätigen. Doch Adrian von Müller kann auch Gegenbeispiele anführen. Es ist uns im vergangenen Jahr gelungen, oberhalb der Kirche, also über der Kirche, nachdem diese Kirche zerstört war, die ich vorhin schon erwähnte, darüber eine Sauna auszugraben. Und eine Sauna ist ja nur etwas, was sicherlich nicht zu den Kulturlosen gehört. Man hat sie an die Straße gesetzt. Es ist ein großes Gebäude. Wir können auch alle Einzelheiten des Betriebes nachweisen. Dieses Gebäude hat mehrfach gebrannt, ohne dass wir nun mit einer Gesamtzerstörung der ganzen Siedlung... Sehr selten. In der Wirklichkeit, also im Zusammenleben in einem Wohngebiet, ist der Nachbar aber eine ganz wichtige Person. Nur vielleicht nicht mehr ganz so wichtig wie vor 50 oder 100 Jahren. Aber gute Nachbarschaftsbeziehungen möchte die Mehrheit der Wohnbevölkerung haben. Das haben wir sehr genau analysiert, weil es ja bekanntermaßen ein paar Vorurteile gibt gegenüber Neubaugebieten. Die lauten ungefähr so:
etwas vereinfacht, gebe ich zu. In Altbaugebieten, da kennen sich alle Leute, sind nett zueinander, grüßen sich, helfen sich, gratulieren untereinander bei Festtagen. Und in Neubaugebieten ist alles so furchtbar anonym. Und das stimmt nicht. Also Nachbarschaftsverhalten hängt nicht ab vom Baualter der Wohngebäude, sondern hängt von den Leuten ab, die darin wohnen. Und siehe da, Let Me In, abbiamo ascoltato dunque la prima parte di questo 45 giri di Mike Francis. È uscito anche nel 33 remix questo Let Me In. 13 a 16 ancora musica con Gene Timon in I Should Have Known Better. I should have known better to lie to one as beautiful as you. Yeah, I should have known better to take a chance on ever losing you. But I thought you'd understand. Can you forgive me? I saw you walking by the other day. I know that you saw me, you turned away, and I was lost. Του βιβλίου με γενικό τίτλο Dirty Work, ακούμε το τραγούδι Harlem Shuffle. E noi lo mettiamo subito. La signora Rita lì. Un pezzo di Carvalho, un Casao, una coppia veramente. Η Στέλλα που παρουσιάσαμε προηγουμένως μας έφερε από την Κυψέλη ένα τραγούδι που αγαπάει να το μεταδώσουμε. Η Στέλλα λοιπόν σας εύχεται να κάνετε πλάτς στην παραλία με τα κυματάκια όπως ακριβώς ο Bobby Darlington τραγούδισε το 1958. Ziva Dynasty. Artikli oħra dwar l-istess Oxenberg, it-trabi, l-insalata u r-romanz il-ġdid ta' Anton Grasso ikomplu jagħmlu din il-ħarġa tal-gwida verament interessanti. Fil-ħarġa li jmiss se tidher informazzjoni dwar kompetizzjoni ġdida li permezz tagħha tistgħu tirbu home computer kull xahar. Dar magażin interessanti ta' kull ġimgħa. Festival Internazzjonali tal-Arti. Il-festival ser jiftaħ fl-20 ta' Lulju bil-ballet ġdid ta' Renato Grego, Bohemian, fuq mużika ta' Puccini. Dan ser isir mill-20 sal-24 ta' Lulju fit-teatru tal-festival Fortinier ta' Sliema. Booking minn nhar il-ġimgħa 11 ta' Lulju mill-kiosk tal-festival Bibilberti. Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li beda jiltaqa' l-bieraħ fil-kwartieri ġenerali tal-Partit f'Tal-Pietà. Il-Kap Nazzjonalista fil-bidu tad-diskors tiegħu tkellem dwar is-sitwazzjoni f'Malta f'dawn l-aħħar 5 snin u qal li kien hemm min ma femx il-gravità tal-kriżi li hawn. Huwa kritika l-amministrazzjoni tal-gvern preżenti u qal li jekk ikun hemm gvern nazzjonalista dan ma jimbarkax fi proġetti li ma jkunux biżejjed għall-pajjiż. L-Avukat Fenek Adami saħaq fuq il-ħtieġa li fil-pajjiż ikun hawn dik li sejjaħ ċentralizzazzjoni tal-poter u qal li il-partit irid jara li jinħolqu kunsilli lokali bilan illi ħafna mid-deċiżjonijiet li jittieħdu ma jispiċċawx kollha fuq l-iskribanijiet tal-Ministri. Il-Kap Nazzjonalista fuq il-korruzzjoni u qal li l-Prim Ministru m'għamilx biżejjed biex din tinqeret. Wara li kritika lil General Workers Union għax qal li din tilfet il-libertà tagħha, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-partit tiegħu jemmen fil-ħtieġa li jkun hawn trade unions b'saħħithom għal benefiċċju tal-ħaddiema. L-Avukat Fenek Adami mbagħad qal li l-għanijiet tal-pjan ta' żvilupp ma ntlaħqux u tal-fema li l-qagħda ekonomika merret għall-ar. U qal li qed jikber in-numru ta' nies bla xogħol u l barranin tal-Bank Ċentrali qed jonqsu. Il-Kap Nazzjonalista tenna li l-partit tiegħu jemmen f'ekonomija mħalta fejn jingħata aktar spazju lill-intrapriża privata, lill-industrija tal-manifattura u lill-industrija tas-servizzi.
U għazit jgħid li jekk il-partit ikun fil-gvern ser jagħti l-importanza li tixraq lil proġett tal-port ta' Marsa Xlokk kif l-istess beħsibu jagħmel lil proġett tas-Silo. Dwar it-terzna tal-Marsa, l-avukat Fenik Adami qal li din kella dvara l-ewwel vapur fl-1979 u minn dan ma sar xejn. U wara l-preokkupazzjoni tiegħu għal dawk li seħħu bħala kontratti iebsa li saru mal-Unjoni Sovjetika. Dwar it-terzna ta' Malta, li jekk m'hemmx ħafna xogħol dan għaliex ma rnexxielx il-pjan ekonomiku ukoll minħabba l-politika barranija tal-gvern preżenti. L-avukat Fenik Adami tkellem ukoll dwar il-Parlament u qal li dan għandu jiddiskuti u jiddibatti l-problemi li jaffaċċjaw lil pajjiż minn żmien għal ieħor. Il-Partit Nazzjonalista jrid li jkun hemm is-sistema ta' kumitati permanenti tal-Kamra biex il-Parlament jiġi amministrat aħjar. Il-Partit ukoll jiġi riveduti il-poteri mill-Speaker. Referaq servizz ċivili, il-Partit Nazzjonalista qal li jekk il-partit ikun fil-gvern ser jara kif isib il-mod biex is-servizz ċivili jerġa' jiġbed persuni tal-ogħla kapaċità u integrità. Jerġa' jagħti l-istima xierqa lil dak kollha fl-impjeg tal-gvern li jridu u kapaċi jaqdu dmirhom b'onestà. U għalmenda li l-Kummissjoni tas-Servizz Pubbliku ftit li xejn qed taqdi l-verifika. Qasam ieħor li kien dwaru l-avukat Fenik Adami kien dak tat-turiżmu u qal li l-Gvern Nazzjonalista jaħdem biex jagħti sens ta' direzzjoni lil din l-industrija. Fost ħaġa oħra jrid isir żvilupp serju tal-infrastruttura kollha. Il-Mexxej Nazzjonalista tkellem fuq diversi oqsma tal-ekonomija Maltija, hawl l-ilma, it-telekomunikazzjonijiet, il-bidja u s-sajt. Tkellem ukoll dwar il-qrati, il-korp tal-pulizija u l-edukazzjoni. U qal li fil-qasam edukattiv jitneħħew dawk il-liġijiet u regolamenti li qed iċaħdu lill-istudent Malti milli jieħu l-ogħla edukazzjoni li kapaċi għaliha. Rigward is-saħħa u qal il-Gvern Nazzjonalista jerġa' jagħti l-possibilità li jinfetħu sptarijiet privati. Lejn tmiem bid-diskors tiegħu lill-Kunsillieri, il-Kap Nazzjonalista tkellem dwar il-politika barranija huwa kritika trattati li għamlu l-Gvern Malti mal-Libja u mar-Repubblika Demokratika tal-Poplu tal-Korea. Minħabba qal il-Partit Nazzjonalista jemmen fl-għaqda mal-Ewropa waqt illi jrid ikompli bir-relazzjonijiet ta' ħbiberija ma' l-Unjoni Sovjetika, maċ-Ċina u pajjiżi oħra fost dawk Arab. Dos quarts de 8, el temps de RAC Respon i de Pepa Palau. I com que són 2:15, anem a escoltar l'última pregunta d'aquesta tarda dintre del RAC Respon. Ens la fa des de Manlleu en Joan. Hola, estic interessat en adquirir un 4x4 tot terreny i aleshores voldria saber a on em puc adreçar per tal d'estar ben informat a l'hora d'escollir-ne un. Gràcies. I la resposta ens la dona en Lluís Roca, secretari del 4x4 Baixes Club. 4x4 Baixes Club, el primer club que hi va haver de tot terreny al país i l'Estat, i per qualsevol informació sobre els vehicles tot terreny i com no sobre activitats que fa el nostre club i altres clubs del país, us podeu adreçar a l'apartat 404 de Manresa o bé al telèfon 874 46 45. Moltes gràcies. I una vegada més us recordaré el telèfon que heu de trucar per fer les vostres preguntes, tantes com vulgueu, però per favor una sola per trucada. És el 200 3141. 200 3141. Podeu trucar tant de dia com de nit. Fins demà, amics. Ràdio Berga, emissora del Berguedà.
Cadena 13. Són les 6 de la tarda i 7 minuts. I no voldríem fer-nos pesats, però tornem a repetir doncs, que aquesta setmana el nostre amic Jordi Pardinella tampoc podrà estar entre els menuts i els joves amb aquest programa, amb el Quina taula farem. Però sí ens ha promès que el dia 1 de maig, el dia de la Fira de Berga, serà a l'estand de Ràdio Berga, al Passeig de la Indústria. Des d'allà faran directe el seu programa habitual. I com sempre, a partir de les 6 de la tarda. Des d'ara i fins a 6:45 us acompanyem des de la producció en Quim Sánchez i Montse Vila. Radio Salut és vida. Las 7 en punto de la tarde. En la sintonía de Radio Salud Cataluña. Bienvenidos, señores, señoras. Aquí empieza La Tarde es Joven. Verán ustedes, para hoy les hemos preparado, ojalá les guste, temas como la charla con el profesor Ricardo Rodríguez, doctor en farmacia en la Universidad de Navarra. El doctor Rodríguez sacó una tesis que ha levantado fuerte polémica entre la clase médica sobre los efectos positivos para la salud de la popular bebida alcohólica muy consumida, sobre todo en Navarra, como es el pacharán. Tendremos con nosotros telefónicamente desde Navarra al profesor Rodríguez. Luego, siguiendo con el tema del alcoholismo, podremos enlazarlo con la presencia, como todos los martes, en nuestros estudios y con sus llamadas telefónicas, si lo desean, a través del 217-5000 y del 237-8503, con el doctor don Esteban Murcia Valcárcel, para seguir hablando de alcoholismo en estos micrófonos. Más de 1 millar de trasplantes de corazón se van a realizar este año en todo el mundo, según un informe de la Clínica Universitaria de Navarra, especialista en esta clase de intervenciones. Hoy la actualidad nos llevará en 2 ocasiones hasta Navarra. En esta ocasión para hablar con el doctor Herreros. Hablaremos de una información puntual sobre la huelga indefinida de médicos en Cataluña que hoy ha dado comienzo y otros temas que nos guardamos en la recámara por aquello de que el tiempo, los pacientes, los quirófanos permitan a los invitados acudir a la cita telefónica con todos ustedes aquí en La Tarde es Joven, que empieza 7 y 2 minutos. Les habla Ricardo Aparicio, bienvenidos. Catalunya Ràdio presenta Catalunya Música. Aquest anunci és d'interès per les comarques del Baix Llobregat, Barcelonès, Vallès Occidental i Vallès Oriental. A partir d'aquests moments, i seguint la normativa internacional, podreu sintonitzar Catalunya Ràdio al 102.8 del vostre receptor. Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio presenta Catalunya Música. Diumenge, 10 de maig, a les 9 del vespre, al Palau de la Música Catalana, Victòria dels Àngels. Un concert extraordinari amb motiu de la inauguració del nou canal de música clàssica i contemporània de Catalunya Ràdio.
Catalunya Música, 101.5 de l'AFM. Invitacions a partir de dijous a Catalunya Ràdio, Diagonal 614, Barcelona. Ahir, tal com estava previst, va posar-se en marxa una nova emissora lligada al servei de radiodifusió de la Generalitat. Com molta gent ja sap, aquesta nova emissora és Catalunya Música, una emissora germana de Catalunya Ràdio i de Ràdio Associació de Catalunya. El principal objectiu de Catalunya Música és fer augmentar l'afició dels ciutadans del nostre país per la bona música. Ahir, Catalunya Música va començar les seves emissions amb un concert de Victòria dels Àngels al Palau de la Música Catalana. Per començar, Catalunya Música té un arxiu de 300 gravacions de concerts i actuacions fetes per tot el país. Una altra feina important que desenvoluparà Catalunya Música és promocionar la música catalana amb un parell d'hores de programació diàries. D'aquesta forma es pretén donar sortida a la música del nostre país i convertir-se en un vehicle impulsor de les expressions musicals. Com dèiem en començar, avui aquí al Fil Directe tenim entre nosaltres l'assessor musical, el responsable de la programació d'aquesta nova emissora, Jesús Rodríguez Picó. Aquest és l'indicatiu, Jesús? Hola, bona tarda, sí. Aquest és l'indicatiu de Catalunya Música. Portem, no sé, diversos dies, sobretot aquesta setmana passada, que penso que tota aquesta casa viu en plenitud el que és Catalunya Música, però explica'ns-ho pels nostres oients, pels que encara no han sintonitzat el punt del 101,5 de la freqüència modulada, què és des d'ahir ja Catalunya Música i sobretot què pretén ser? Clar, pretén ser moltes coses i ens hem establert tot un mètode de treball a mig i a llarg termini per anar arribant a les fites que ens han proposat. Ara, immediatament, el que està sonant en aquests moments és una sèrie, unes seleccions molt elaborades de programació, bàsicament amb disc compacte, buscant sempre el resultat tècnic millor. Diguem-ne que encara que suposo que la tècnica o el desenvolupament tècnic potser pugui provocar alguna suspicàcia per part d'un sector de la gent, nosaltres amb la música, diguem-ne que l'utilitzem per un aspecte que estem convençuts que és positiu i molt interessant, no? I és que cada vegada pot sonar millor la música. I amb aquestes avantatges que reporta la nova tecnologia, doncs procurarem aprofitar-les totes. La programació, doncs, en síntesi, el que intenta és donar una mostra el més gran possible, el més ample possible, de tot un repertori musical molt complex i molt ric que va, doncs, aproximadament des del segle XIV fins ara mateix. Quan anunciem Catalunya Música diem el nou canal de música clàssica i contemporània. Per què aquesta definició? Sí, aquí hi ha un problema de sortida. Diguem-ne que la paraula música clàssica, que és la que col·loquialment utilitzem per entendre'ns a nivell de carrer, no? Tots sabem que música clàssica vol dir una cosa, un tipus de música. De tota manera, encara que aquesta paraula, aquesta terminologia serveixi per entendre'ns, considerem que no és prou precisa, perquè música clàssica pot determinar, doncs, una preferència per un període històric concret, que seria el classicisme, o per un tipus de música històrica. Diguem-ne que hem buscat una altra paraula que conjuntament amb música clàssica doni a entendre una mica que la nostra idea és això que dèiem abans, mostrar el ventall més ample possible de tota la història de la música. Fins ara, en aquest moment, subratllo ara i aquest moment perquè estem treballant també molt en aquesta direcció, amb l'enregistrament directe, amb les estrenes, primeres audicions, etc. M'agradaria que ens expliquessis de les 24 hores al dia que hi ha de programació, és a dir, que no tanca mai Catalunya Música, com està subdividida aquesta programació, els programes? És a dir, si el que tenim és un canal, diríem, que va posant música continuada, no? O realment doncs, està establert dins d'uns programes determinats. Si a cada hora doncs, hi poden trobar un estil, és a dir, que els nostres oients sàpiguen que a les
7 del matí poden escoltar aquest tipus de música i a les 8 del vespre aquesta altra, o realment doncs és rotatiu i està tot barrejat. Explica'ns-ho. Sí, expliquem una miqueta. De fet, amb aquesta primera fase de la programació, també voldria subratllar això de primera fase perquè està previst una ampliació constant d'aquest material, però en aquest moment contem amb un programa de 7 a 9 del matí, un programa que realitza Blanca Busquets, que avui ha estat el primer dia, oi? I que està dedicat a un tipus de repertori bastant concret, o almenys amb algunes característiques concretes. El que treballem al matí de 7 a 9 és un repertori el més immediat possible, obres de no gaire llarga durada, o sigui, amb preferència amb durades breus, i sobretot una música que tingui un contingut el més immediat possible. Evidentment, sense caure ni amb la banalitat ni amb la frivolitat, però diguem-ne que sigui el repertori més a l'abast i possiblement el repertori, lògicament, que més reconegut és. A partir de les 9 del matí fins al vespre, van 4 franges, dic les hores exactament. Sí. 4 franges que serien de 11 a 12 del matí, de 2 a 3 de la tarda, de 5 a 6 també de la tarda i de 8 a 9 del vespre, on hi ha un contingut, diguem-ne, monogràfic, si més no, amb un fil conductor. O sigui que es busca un tipus de música molt concret. Per exemple, aquesta primera setmana estem treballant la música catalana utilitzant l'antologia de la música catalana, que és una col·lecció de discos que nosaltres considerem que és un document imprescindible per conèixer la música que tenim més a prop. Això passa a les 11 del matí. A les 2 de la tarda tenim obres romàntiques per a piano. Han buscat, pluralitzo, perquè de fet la programació, gran part d'aquesta programació està realitzada per una especialista en aquest tema, com és Concha Tadallero, que és la persona que en aquests moments està treballant intensament tota aquesta programació. Doncs bé, a les 2 de la tarda tenim obres romàntiques per a piano, ja ens podem imaginar quin tipus de repertori utilitzem. A les 5 de la tarda, música del barroc, i a les 8 del vespre tornem amb antologia catalana. Aquests blocs seran diferents cada setmana. Tot el que no sigui aquests blocs és una programació el més contrastada possible i elaborada i confeccionada en funció de novetats discogràfiques, enregistraments de la millor qualitat o interès, en funció de les activitats que en aquell moment es facin a Catalunya, etc. Ara és 1:45 del migdia. Aquesta és la música que els nostres oients ara mateix poden escoltar si sintonitzen a la 101,5 de la freqüència modulada. És 1:45 del migdia, fem una pausa per la publicitat i ràpidament tornem amb les preguntes dels nostres oients al 201 74 74. Jordi Mata, quan serà això? Hola, bona tarda. Bé, nosaltres des del Departament Tècnic tenim un pla d'actuació bastant a curt termini per dur a totes les comarques catalanes Catalunya Música amb la qualitat i la cobertura que tenim actualment a Barcelona. Diguéssim, ara estem cobrint la zona metropolitana de Barcelona i, diguem, amb un temps de 2 o 3 mesos cobrirem els grans centres de Tarragona, Lleida i Girona, i posteriorment tindrem també un seguit de repetidors ja en zones més petites per donar una cobertura idèntica a la que tenim actualment a Catalunya Ràdio. O sigui que això ja estem treballant molt cada dia i amb molts esforços. És a dir, de la mateixa manera que Catalunya Ràdio va començar també escoltant-se bé a la zona metropolitana, doncs ara Catalunya Música farà el mateix, anirà creixent de la mateixa manera fins que abastarà més enllà del Principat. A partir del día 1 de agosto, sintonice Radio Popular de Barcelona, Cadena COPE,
en el 102 del dial de su receptor. Radio Popular, Cadena COPE. Leto ne kasni, leto stiže. A sve za leto već je izneto u robnim kućama Beograd. Šatori, stolovi, stolice, vreće za spavanje, ljuljaške, a po povoljnim cenama male plinske boce, sve za plažu i oko plaže, kupaći kostimi, bade mantili, obuća, sve za kamp, sve za leto, sve za letovanje i sve za vas. U robnim kućama Beograd. Tačno je 16 sati. Radio Televizija Sarajevo, prvi i drugi program radija i zajednički program radio stanica Bosne i Hercegovine. Dnevnik. U studiju su urednik emisije Dževad Džiho i spikeri Duško Despotov i Ljiljana Blagojević. Dobar dan. Skupštinska aktivnost obilježila današnji društveno-politički život u našoj zemlji. Savezno vijeće Skupštine Jugoslavije podržalo osnovne pravce promjena u privrednom sistemu, ocjenivši da se predloženim promjenama razrađuju program stabilizacije i dokumenta primjene. I aquesta gent es diuen Electric Theatre. El tema es diu The Clown, el pallasso. I parlant de clowns, us envio a tothom moltes salutacions del Xispa Fox. Avui he vingut aquí al Xispa Fox per veure com funcionava això des d'aquí. I l'home està emocionadíssim. Us enviem molts records a totes. Les 7:25 i estàs a la sintonia del teu programa Estudi 97.6. No oblidis, estàs al 97.6 de la FM a Ràdio Guia. I'm So Beautiful, l'últim tema del senyor senyora Divine. Un tema, evidentment, que és música Fox, és música de la cabina divina. Avui celebrem el primer aniversari una festa que quasi segur no es podrà tornar a repetir fins l'any que ve. Una macrofesta a la millor discoteca de la comarca. Amb sorpreses de tot tipus. Abans escoltàvem l'últim tema dels Pet Shop Boys i a continuació escoltarem el darrer tema d'aquesta gent. Que es diu The West End Girls, els Pet Shop Boys. Tačno je 18 časova. Radio Novi Sad. Novosadska hronika. Na početku novosti ukratko. Pred mikrofonom je
Boris Gigov. Dobar dan, poštovani slušalci. Delegati Skupštine grada potvrdili su opredeljenje Novosađana da spomenik Josipu Brozu Titu u Novom Sadu bude podignut na uglu bulevara Maršala Tita i ulice Modene. Završen je junski upisni rok za studente. Potpisan samoupravni sporazum o udruživanju novca za izgradnju kliničkog centra u Novom Sadu. Aktuelnosti iz mesnih zajednica i servisne informacije upotpunjuju sadržaj ove emisije. Imaćemo i gosta, Dušanku Radmanović iz koncertne poslovnice Povod programi za leto. Prvi opširni izveštaj je sa sednice Skupštine grada koje je danas, posle 4-godišnjih opsežnih i ozbiljnih aktivnosti, odredila mesto gde će Novosađani spomenikom i odgovarajućim objektom društvenog sadržaja još jednom izraziti nepokolebljivu privrženost liku i delu Josipa Broza Tita. Delegati su odlučili da to mesto bude ugao bulevara Maršala Tita i ulice Modene. Predlog je obrazložio predsjednik odbora za podizanje spomenika Titu Zdravko Mutin. Esteu a la sintonia de Ràdio Calldetenes, al 99 i al 106.7 de la freqüència modulada. Són les 9:03 del vespre i ens hem d'acomiadar ja per avui dissabte. Estarem amb tots vosaltres demà a les 12 del migdia i fins a les 2. Continuarem ara amb una mica més de música i fins demà. Adéu-siau. Esteu a la sintonia de Ràdio Calldetenes? Al 99 de la freqüència modulada. Ara va? Al 99 de la freqüència modulada? Everything I have sacred now has... Escoltant la veu de Rod Stewart ens acomiadarem avui, però abans hem de recordar que demà a les 12 estarem amb tots vosaltres i fins a les 2 del migdia. Que tindrem amb nosaltres aquí dos representants de la Comissió de Festes que ens faran una explicació del que serà la Festa Major 1987. També us hem de dir, per si encara no ho sabeu, que demà tindrà lloc la 8a Marxa Popular Ciclista de Calldetenes. El recorregut és de 75 quilòmetres i passarà per el primer sector sortirà de Calldetenes, passarà per Vic, Santa Eugènia, Sant Marc, Sant Julià de Vilatorta, Calldetenes altra vegada, Vic, Manlleu, Sant Martí, Ses Corts, Roda, Vic i Calldetenes. De Vic, de Roda a Vic i a Calldetenes, en parada d'avituallament i reagrupament. This is Radio Finland, Helsinki, signing on. It's midnight in Helsinki. We're now broadcasting on medium wave 963 kilohertz. That's 312 meters for listeners in Europe
and on shortwave to Europe and South America on 9670 and 6120 kilohertz in the 31 and 39 meter bands. Additionally, we're available in Finland and the vicinity on 558 kilohertz medium wave and on 254 kilohertz long wave, and in the greater Helsinki area on 103.7 megahertz VHF. This is Eddie Hawkins in Helsinki with Compass North, Radio Finland's weekend news magazine. Esta es la NOS en Radio 5 con un boletín de noticias en español. Estimados oyentes, muy buenas tardes. Escuchen en primer lugar algunos de los puntos más importantes de las noticias de hoy. Hasta aquí, estimados oyentes, las noticias de hoy. Mañana estaremos de nuevo con ustedes a esta misma hora y en esta misma frecuencia a través de Radio 5. Gracias por su atención y hasta mañana. NOS Radio 5. State ascoltando Aria d'Italia, un programma per gli italiani d'Olanda che va in onda ogni venerdì alle ore 20 su Radio 5. Da Flavio Orlando a tutti, buonasera. Broadcasting on 208 meters, 1440 kilohertz, with a power of 1.3 megawatts, this is the English service of Radio Luxembourg with news, music, and entertainment. Our programs commence in just a moment, and they'll continue until 3 a.m. for listeners in the United Kingdom, 4 a.m. Central European Time. We're glad you've joined us. Now, stand by. Radio Luxembourg. Mike Hollis. A partir d'aquest moment, comença a Ràdio Costa Brava Hora Punta. 60 minuts per viure l'actualitat a l'hora punta de la ràdio. Hora Punta. Dirigeix i presenta Josep Puigbó. Supertram, I'm Begging You. 1 de la tarda, 3 minuts, a la sintonia de Ràdio Ser Empordà. Esteu escoltant els 40 principals des de l'estudi Roses. Radio Cadena Compàs. 93,3 megacicles, so estereofònic. Dial 2, Radio Cadena Girona. Música tot el dia. Ràdio Tràfic, 3 de la tarda i 13 minuts. Radio Tràfic, cadena catalana FM. Ràdio Tràfic, aquí, a la FM. Dentro de poco, el primer concierto y por primera vez en España de Chris Rea. Cadena Ser. Servicios informativos.
Sintonitzen l'ona mitja de Ràdio Girona, la ràdio. Hola, amics. Benvinguts aquí a la ciutat romàntica. Benvinguts a Discòpolis. Benvinguts a l'ona mitja de Ràdio Girona, a la ràdio. Aquí, com sempre, una bona amiga, almenys intentant-ho cada dia, que no és una altra que Isabel López, qui t'acompanyarà fins les 4 de la tarda. Una amiga que està aquí perquè tu puguis demanar la cançó que més t'agrada dins l'apartat dels autodedicats. I també la mateixa que et recorda que cada dia, si vols, em pots escriure una carta o una tarja postal a l'apartat de correus 265 de Ràdio Girona, indicant-me per al programa Discòpolis. Radio Cadena a Tortosa, la ràdio d'aquí. Bona tarda, comencem el primer punt informatiu des de les zones de Ràdio Cadena Tortosa per tal de tensar-los l'actualitat local i comarcal. Transmite Radio Venceremos, voz oficial del Frente Farabundo Martí para la Liberación Nacional, emitiendo su señal de libertad desde El Salvador, Centroamérica, territorio en combate contra la opresión y el imperialismo. Muy buenas noches, estimados oyentes. Radio Atlántico del Sur transmite de las 20 a las 23 horas cada noche en la banda de 9,71 MHz. Radio Atlántico del Sur. Nuestros programas para esta noche comenzarán dentro de unos minutos. Forma que el ministro de Deportes británico ha dicho que no se ha intentado influir a las asociaciones a pesar de la crisis en las Malvinas. Y finalmente, el pronóstico meteorológico. Nuestros satélites muestran que las Islas Malvinas están cubiertas con nubes que ocasionarán chubascos. Nubes similares pero más dispersadas se encuentran sobre la Argentina del Sur. Bueno, Jaime. Bueno, José Miguel. Bueno, parece que aquí tenemos un problema técnico. Esta muy bonita melodía nos introduce a Pausa Sentimental. José Miguel. Bueno, gracias. Y aquí tenemos, claro, con a nuestra amiga y locutora, una vez más, la Mariana Flores. Mariana, nos da gran placer nuevamente en tener tu persona aquí y seguramente están de acuerdo todos los oyentes, ¿no? Gracias, José Miguel. ...971, Radio Atlántico del Sur.
controle bien la señal de Radio Martí, ponga en práctica las siguientes instrucciones. Primero, gire su radioreceptor en sentido circular hasta alcanzar una mejor recepción. Segundo, coloque su radio cerca de una pared exterior o cerca de una puerta o ventana. Tercero, con un trozo de alambre fino conecte la antena de su receptor al marco de una ventana o tubería de metal. Si es posible y se dispone de un trozo de alambre más extenso, llévelo desde su antena de radio hasta la azotea. Y cuarto, otra posibilidad es la de conectar con un trozo de alambre su antena de radio con la antena del televisor. Todas estas orientaciones pueden ayudarle, aunque no garantizan en un 100% una mejor recepción. Gracias por mantenerse en sintonía con Radio Martí. Radio Martí. Radio Martí. Radio Martí con lo que quieres oír. Radio Martí con lo que quieres saber. Radio Martí con la noticia del día. Radio Martí con música y alegría. Radio Martí. Radio Martí. Los técnicos no se lo explican. ¿Usted cómo explica todo esto? De que Tuyo i la ràdio haga llegado a 1 mes y medio de duración. No sé, la veritat és que aquesta pregunta no me l'esperava, senyor Marco Polo. Bueno, pues la noticia está aquí y es de la agencia Mentira Express y creo que está en la calle y usted tiene que responder a estas preguntas concretas que se preguntan los técnicos. És a dir, per què fa tant temps que estem en antena? Per què fa 1 mes i mig? I encara no ens han acomiadat? Exacto. No sé, suposo que serà per les supernotícies. Creo que sí. El invierno está a punto de llegar. El frío, al parecer, padece la crisis jomeiniana y no tiene pasta para venir a España. Los directores de las estaciones de esquí están intentando hacerle llegar el olor a turrón y a lo mejor vuelve a casa. Bien, pues si Amancio no llega aquí con su noticia de última hora, vamos a poner ya el punto final. Esperemos, aquí llega. Segur que arriba. Aquí llega, efectivamente, aquí llega. Gracias, Amancio. Nos trae un despacho de la agencia Top Secret que dice lo siguiente. Ha salido una nueva barra de turrón. Sus componentes son secretos. Su precio es secreto. Su marca es secreto. Para empezar la campaña de publicidad de este importante producto, se van a dar totalmente gratis 1000 pastillas en un lugar secreto. Secreto, el turrón para estas fiestas. Bien, pues nada más. Con esto finalizamos las supernoticias del día 17 del 12 del 79, año que se nos va. Senyor Jorge Molet, muy buenas noches. Bona nit. Jo simplement estic ofès per un aspecte de les seves supernotícies que he trobat molt encertades, molt equilibrades, en fi, molt moderades. Però hi ha hagut una cosa que m'ha sorprès, això de radiofónico. Yo me he limitado a leer el despacho de la agencia que me lo ha pasado. Ja ho he vist, ja. Lo siento. D'acord, gràcies. Han estat les supernotícies. I a manca de 2 minuts perquè siguin 8:45, el temps. Bona nit, Andreu Duran. Bona nit. Quin és el temps que ens espera climatològicament parlant pel dia de demà? Sense gaires variacions en aquests dies darrers. Doncs serà per a Catalunya més o menys el següent. Algun núvol alternant amb els clars, els vents del sud-oest, les temperatures en sens canvi, és a dir, que es mantindran igual com aquests darrers dies. Sí, per al cas hi haurà algun augment, algun lleuger augment de temperatura, però molt mínim això, de les mateixes. La visibilitat serà bona i nítida i marejol al mar. A la província de Barcelona, que és la que nosaltres hi estem i ens afecta més, serà també més o menys igual. Un xic núvol, per tant molt poc, quasi bé no ho notarem per aquí. Els vents seran del sud-est, les temperatures es mantindran estacionàries i també experimentaran un lleuger augment i la visibilitat també serà molt bona i marejol al mar.
Les dades meteorològiques que tenim enregistrades en el carrer Sant Antoni de la nostra ciutat, aquí a Vic, és a dir, en aquests moments és d'una temperatura d'uns 9 graus i la pressió atmosfèrica de 1.022 milibars pujant. Doncs això és tot, més o menys, la predicció del temps per demà i les temperatures i dades meteorològiques enregistrades en aquests moments al nostre carrer de Sant Antoni, d'aquí prop de la nostra emissora, els nostres estudis de Ràdio Vic. Gràcies, Andreu Duran. Bona nit. Bona nit. Aquest és el programa radiofònico Tu, jo i la ràdio. Ja sabeu, d'aquí una mica farem el concurs de caire musical i el de caire cultural, i avui hi haurà una petita novetat que ja us explicarem més endavant. Ara, abans del concurs, abans de tot això hem d'escoltar ràdio, però abans dels acudits, perquè anem una mica adelantats, aquesta és la veritat, escoltarem una cançó de Lluís Llach. Tan assíduament són els acudits. No, si encara corre per aquí el senyor Marco Polo i està dient allò de radiofònico. Em sembla que aquest senyor és anti-Khomeini i anti-tu, jo i la ràdio, no ho sé, haurem d'investigar-ho. Anem a l'apartat dels acudits. Acudits que ens expliquen avui, un ens l'explica en Sigimon Rovira, que ens ha trucat des d'aquell d'Atenes, i després un altre que ens explica la Roser Pla. La Roser Pla em diuen que ens explica dos aquesta tarda. Endavant, doncs, ja amb els acudits. Estem a punt ja de cloure Tu, jo, la ràdio, estem pràcticament al final i abans d'acabar volem escoltar l'acudit guanyador d'aquesta setmana. El nom en aquests moments no ho sé, primer l'escoltarem i després direm el nom. El xisto, l'acudit, era aquest. Hi havia una vegada un home que tenia moltes peles i es va voler comprar un cavall. I va anar a una botiga que venien cavalls i sí, entra i cap d'una estona ja va conèixer un home i li va dir que venia cavalls i li diu: bueno, tinc un cavall que és una miqueta estrany perquè quan vols que camini una miqueta has de dir carai. Quan vols que vagi una miqueta més de pressa, carai, carai. Quan vols que corri molt, carai, carai, carai. I quan vols que es pari, aleluia. I sí, bueno, aquell home ja havia comprat el cavall, se'n va a casa seva, cap d'uns quants dies se li va acudir, doncs, d'anar a donar un vol. Sí, agafa el cavall, puja i comença: Asqui, arri, apa! I no corria, no. I, bueno, diu: carai, se li posa a caminar. Carai, carai, corre una miqueta. Carai, carai, carai. I anava tota pastilla i al cap d'una estona aquell home no podia parar. Ai, no es para això, com es para? I al cap d'una estona, anar corrent, arriba a un lloc que hi havia un precipici. Sí, para't, so! I el cavall no es parava. Bueno, diu, doncs saps què? Resarem una mica. I es posa a resar, i quan acaba, diu: aleluia! I se li para davant del precipici. I doncs diu: carai! Se li cau, i el cavall cau a baix. Aquest era l'acudit que ha guanyat aquesta setmana i el nom del guanyador és l'Antoni Brac. L'Antoni Brac, amb aquest acudit, ha obtingut el premi a l'acudit més graciós, més trempat de la setmana a Tu, jo i la ràdio. Tu, jo i la ràdio, que arriba ja al seu final quan són 2 minuts, els que passen ja de les 9 del vespre. Anem a conèixer ràpidament qui són els premiats aquesta tarda. Endavant, Andreu Duran. Sí, digues. Ha set la Montse Molís de Gurb, amb 5 encerts, li ha correspost un disc, i també l'Indalessi La Peira, amb un altre disc, amb 5 encerts. El guanyador d'acudits de la setmana, tal com dèiem, ha set l'Antoni Anglada de Manlleu i que l'hem escoltat ara fa breus moments. Bé, avui no hi ha hagut temps de passar acudits, hi ha hagut un espai musical entremig i no ens ha restat després temps per escoltar els acudits que ens havien explicat els nostres amics. Qui eren concretament els amics que s'han adreçat a Tu, jo i la ràdio per explicar-nos acudits? Doncs ha estat la Elisabet
Pla, de Vic, que ha explicat un, i el seu germà Àngel Pla, que ha explicat 2 acudits. Per manca de temps, com tu has dit, no s'han pogut passar, però estan gravats i la setmana que ve entraran dins del concurs, clar. I ja res més, ràpidament ens n'anem. Ja sabeu, això és Tu, jo i la ràdio, que està en antena de dilluns a divendres, des de les 8 fins a les 9, amb música, concursos i molta alegria. Us esperem el proper dilluns, a les 8 de la tarda. Serà, doncs, fins dilluns. Adeu-siau! Els passats dies hem rebut les cartes i informes de recepció de Silveri Gómez de Fraga, Manuel Pinto de Tarragona, Claudi Bernés de Cassà de la Selva, Ràdio Club Osona de Vic, exactamente las 20 horas. Horario universal coordinado. Las 10 de la noche en la ciudad de Johannesburgo. Esta es Radio RSA, la voz de África del Sur. Emisiones en transmisión en español dirigida hacia la costa oeste de África, Centroamérica y el Caribe. En la banda de 25 metros. Frecuencia 11.870 kHz. Estaremos en todo sector hasta las 20:56. Horario universal coordinado. Ofreciéndole noticias, actualidades, toda la información referida a la República de África del Sur en el contexto mundial. Y en el comienzo de nuestra programación de hoy, presentamos las noticias.